Entrevista a TV1. Avui parlem del Carnaval de Vinaròs. Hem convidat el president de la Junta Gestora del Carnaval de Vinaròs, el senyor Abilio Segarra, que comparteix avui una estona de xerrada per tal de veure com està funcionant tot este engranatge del Carnaval, que ja escalfa motors, perquè en molt breu període de temps tindrem les paelles de Germanó i les comparses, i com que el calendari avança tan ràpid, podem dir que de seguida ja tindrem la festa del Carnaval, i tot això suposa, mereixem molta gent, tindreu tot a punt per fer, com sempre, un gran Carnaval. Abilio Segarra, benvingut. Bones tardes. Anem a centrar-nos, per començar, en la situació que us trobeu ara de la Junta Gestora, perquè ho comentàvem, no n'hi ha un president en si de la COC que se n'encarregui, podem dir, de fer-ho funcionar, però sí una Junta Gestora on estan totes les comparses ben representades, i això no ha parat, se segueix treballant, però explica-mos com vos organitzeu, què és el que esteu fent. Bueno, des que no se va presentar cap candidatura, se va crear la Junta Gestora. Esta Junta Gestora són les 32 comparses, d'ahir hi ha una sèrie de persones que per motius de paper s'ha de ficar president, vicepresident, tesorer i tot això, diguem això. I entonces a partir d'ahir hem seguit fent les festes. Ara hem creat uns grups de treball per dividir-nos i tot això, i per ara estem treballant tot per el Carnaval 2016, que el tenim aquí a la volta d'aquí poc. Estos grups de treball com s'organitzen? Perquè, clar, en un carnaval hi ha molts fronts oberts, suposo que cada un se n'encarrega de gestionar un àmbit diferent, no? Com ho teniu organitzat? Tenim el que és la part de la festa, hi ha un altre grup que s'encarrega de la part cultural, que són les arribades de carnestoltes i d'això, una part d'economia, anem variant en diversos grups, un per tot el que són les casetes, 7 o 8 grups, un altre que tenim preparat per la part d'estatuts i coses d'estes, perquè estigui tot ben reglat i tot no hi ha cap problema. I tenim la figura del president en la teva persona, Abilio, que suposo la funció és anar coordinant entre uns i altres i que tot vagi rullant, no? Sí, la gent que estem com secretari, vicepresidenta i tot això, estem tots allí una mica involucrats, anem ajudant-nos una mica entre tots i anem fent. Ara, per exemple, este diumenge ve lo de les paelles, el grup s'ha encarregat, 3 o 4 comparses han estat allí treballant, i amb estos bé, se pot anar fent la feina. Molt bé. I una feina que és més agraïda al moment que tenim a totes les comparses representades, tots poden escoltar, tots poden opinar? Home, jo crec que és bo pel Carnaval, perquè així totes les comparses s'involucren. Benefici treuen tots, perquè saben com se fa la festa, l'esforç que té de la festa, perquè durant altres anys ha hagut juntes que han fet un esforç molt gran, que jo penso que ho han fet perfecte, i ara s'estan donant compte de lo que costa fer un carnaval com és el de Vinaròs, que són molta gent, mereixem molta gent. Clar, perquè estem parlant de 32 comparses i de persones? Alrededor de les 5.300 persones. Anem fent una mica de calendari perquè comentàvem, ara tindrem en breu les paelles de Germanó, que és un dels actes també lluïts com a acte previ, que vas escalfant motors, que vas ja fent contacte entre totes les persones, però abans vau tindre la presentació del cartell, després d'un concurs també molt participatiu. També, dona'm-nos una pinzellada del cartell, que és este aparador importantíssim del Carnaval de Vinaròs a tot arreu. Sí, el cartell va guanyar Rubén de la Cruz, que és de Torreblanca. És un cartell, nos van vindre 15 cartells, aquest any no ha vingut tants com altres anys, altres anys ha vingut més, crec que és això. Van canviar la ubicació d'on van fer el concurs, ho van fer allà a Salones Palladios una mica més ample, i va vindre molta gent a veure-ho. L'expectació va ser molt bona, i així hem adelantat una mica el temps de fer el cartell, i això ens dona a començar a treballar per a aquest Carnaval 2016. Perquè, a banda de tot el treball que es va fent perquè surti bé la festa, la promoció també és molt important, no? Sí, mira, la setmana que ve nosaltres ens hem convidat a la primera fira del Carnaval. Anem a Vilanova i la Geltrú, ens han invitat a nosaltres i a 4 carnavals més a donar unes explicacions de com funcionen els dos carnavals, el de Reus, un altre del País Basc, el de Vilanova, i comencem a fer la promoció ja des de Carnaval. Ho hem vist molt interessant, perquè allí toquem la part de Barcelona, i és una fira que va molta gent, és una fira maquinària i dins d'això hi ha una fira de Carnaval, i hem pensat que valdria la pena anar per
ensenyar el nostre carnaval per portar-lo a la gent de Barcelona que vingués al nostre carnaval aquí a Vinaròs. Què porteu a la fira? Què és el que exposareu? Exposarem 3 tratges, un d'una comparsa, un d'home i un de dona, de les comparses de la Cotomba i Tomba, grans, uns tratges bonicos. Després farem una presentació dins d'una sala que ens han dit això, hi haurà una taula redona, i portarem tota la publicitat possible perquè la gent pugui veure on tenim el carnaval. Un carnaval que enguany arriba molt pronte, perquè crec que l'última setmana de gener ja tindrem, no? El carnaval es comença el 29 de gener i el primer acte es comença el 23, 24, exactament, que és el sopar de les reines, que és baixar a l'ermita, sopar de reines. Déu-n'hi-do, enguany ho anirem ajuntant tot, quasi que ja els reis mos poden deixar les disfresses. Quasi. Jo crec que hauria d'escriure una carta. Que anirà tot ben seguidet. Pensant ja en el carnaval a finals de gener i tenint en compte este gran acte de la presentació de les reines amb els seus vestits, etc., tenim ubicació, perquè sempre és una qüestió que porta alguns recels a l'última hora. Sí, en aquests moments encara estem estudiant totes les possibilitats. Avui hem tingut una reunió en l'Ajuntament, està a punt de saber on se farà, el que passa que encara no ho volem dir perquè tenim que perfilar 3 o 4 coses, però com tots els anys, aquí sempre estem barallant un lloc o un altre, però fins que no ho tinguéssim clar del tot no ho diríem. Aquí el que porteu anys reivindicant també, en el teu cas que portes ja molts anys implicats en el carnaval de Vinaròs, suposo que també deu ser dels que ho pensen que se necessita un puesto a Vinaròs per a poder desenvolupar, per a dur a terme aquesta festa, perquè no oblidéssim, més d'interès turístic autonòmic, té un pes molt important, però en canvi potser a nivell d'infraestructures li falta també tot això. Ja, però bueno, tenim el que tenim. Per exemple, aquest any un dels canvis que hem tingut és que tenim una sede nova. Hem aconseguit parlar a un lloc on guardàvem les carrosses i ens ha deixat un local propi. La COC ara ja té una sede per poder-se reunir les comparses que se puguen reunir. Està allà a l'Avinguda Llibertat, un xafranc que hi ha. És un dels canvis d'aquest any que creiem necessaris, perquè al ser tantes persones i treballar en grups necessitem un lloc per treballar, i des d'ara fa 2 setmanes encara no hem fet inauguració oficial, però ja tenim una sede per a la comissió per poder deixar tratges, per poder que si algú ve una mica donar informació del carnaval. Molt bé, perquè ara ja s'estan presentant les persones que seran reines, les comparses ja comencen a treballar en els dissenys dels seus vestits, perquè tot això, encara que fins al mes de gener-febrer no sortirà a la llum, tot això ja s'està treballant i no es para. Estan treballant a saco. Jo ho sé perquè tots els dies rebeu preguntes de quines mides, no sé què, perquè estan treballant en els ferros, estan treballant a saco. I a nivell de festa del carnaval, no sé si se pot ja parlar d'alguna cosa, algunes idees que tinguéssiu des de la Junta Gestora que teniu pensat incluir, encara és una mica massa pronte? És una mica pronte perquè estem acabant el que més... Tenim unes coses legals que tenim que acabar de tancar i llavors volem estar que no ho tinguéssim tot clar. Sí que hi ha idees, sí que estem estudiant, però en aquests moments no podem dir res. Jo crec que en poc temps se podrà dir, però fa falta una mica de més de temps. Això sí, tindrem els puntals bàsics de casetes, de les desfilades i tot el que és habitual. Això com sempre. Explica'm-nos una miqueta també a nivell de gestió de totes les comparses. Quina sensació teniu del Carnaval de Vinaròs des de 2016, amb el circ com a protagonista? No, bé, estan molt animats. Jo el que trobo que ara al ser Junta Gestora, que com no parlem molt entre comparses i això, tots estan aportant idees i els veig tots molt animats, notes els treballs que fa un, que fa l'altre, perquè ara hi ha una relació més fluida, totes les setmanes reunions i tot això, notes, tinc aquest problema, tinc l'altre, molt bé, participació hi ha molta, jo sé que alguna comparsa aquest any ha pujat molt de participants, passa els 600 participants d'això, doncs s'està notant moviment, aquest any al caure tan prop, no es força a tindre, el que fan que suposo que tots els carnavals tindreu preparat tot antes de Nadal, perquè després ja arriba tot seguit, i en moviment n'hi ha molt.
També el que toca molt, no suposo, per part vostra, en aquest cas de la Junta Gestora, és anar a trucar portes i rascar per intentar aconseguir aquests fons que després també fan aconseguir moltes coses per fer més gran la festa, diputacions, administració local. Tot això és una feina, no suposo, una mica feixuga que toca fer i que quan truques responen. A veure, en aquests moments és complicat, perquè també les fetges de tancament, al canviar a l'Ajuntament, haver canviat el govern i estan preparant els pressupostos estaven acabant de tancar ara, entonces anem en una mica del temps just. Nosaltres estem intentant demanar que nos adelanten tot el possible, però en aquests moments és complicat, perquè no estan els pressupostos tancats per l'any que ve. Entonces, nosaltres comencem massa pronte, entonces anem veient a veure què ens poden aportar. A poc anem fent. Molt bé. Abilio Serra, president de la Junta Gestora del Carnaval de Vinaròs. Volíem aquí descobrir una miqueta tots aquests passets que aneu fent la Junta Gestora, preparant la festa de 2016. Comentàvem, ara arribarà este dinar de germanor, este mateix diumenge. Explica'm també com ho teniu preparat. Ara, en aquests moments estan repartint hostillet de material. Ens han apuntat unes 2.500 persones, molt bé. S'ha adelantat aquest any perquè se va dir d'intentar que hi hagués millor temps. Esperem que hi hagi millor temps, aquestes últimes setmanes no funcionen bé, però bueno, la gent molta il·lusió, veient que són 2.500 persones, veient que la gent té ganes de carnaval, té ganes de començar i este fin de setmana disfrutarem i començarem. Jo crec que passarem un molt bon dia i a seguir endavant. Ara és d'aquí 60 dies tornem a estar en una festa grossa, no molt més, estem entre 70 dies, no tenim molts de dies de diferència. Pues sí. Ho anirem seguint, evidentment, TVU sempre ens agrada estar al costat del Carnaval i seguir tota aquesta festa. Abilio Segarra, moltíssimes gràcies per haver passat per l'estudi i, sobretot, que continuï la feina i en la millor direcció possible.